La Unió Llauradora ha manifestat preocupació per l'aparició a Europa de vectors transmissors de l'HLB, actualment la malaltia més devastadora per als cítrics. Ho ha explicat el seu secretari general, Carles Peris, en el marc de les terceres jornades citrícoles que organitza este sindicat agrari. L'encontre ha congregat més de 200 persones del sector citrícola. La gestió i els avanços per a tractar diverses malalties que afecten els cítrics han centrat esta primera jornada. El HLB és la malaltia més perillosa que n'hi ha a nivell mundial. Està el vector, la malaltia no, però bé, hem d'anar informant i formant a la gent per a una possible aplegada de la malaltia.